Per favor, podria explicar per a la revista Alteritat els motius d'aquesta manifestació? Els motius principals d'aquesta manifestació és defensar la sanitat, l'educació, els serveis públics i, en definitiva, l'estat de benestar social o les polítiques socials que ens asseguren que totes i tots, totes les persones, tenim els mateixos drets i també podem gaudir dels mateixos serveis públics. És una manifestació que ens agrupa moltes organitzacions, moltes entitats, moltes plataformes, als sindicats, a la realitat social, i que davant les retallades contínues i davant el discurs de que solament hi ha una possibilitat, que és deixar-nos sense drets, sense inversió pública per a que se puguin desenvolupar els serveis públics, el poder dir que sí n'hi ha més camins. N'hi ha el camí de lluitar realment contra el 22% de l'economia no clara, del frau contra el frau en la hisenda pública, que n'hi ha moltes més maneres de redistribuir les retallades. No s'han tocat no s'han retallat, per exemple, tot dedicat als exèrcits, al Ministeri de Defensa, i per l'altra banda els pressupostos de solidaritat i cooperació internacional estan arribant a les retallades en aquests moments del 85%. I és una forma de visualitzar a 3 dies de l'1 de maig la nostra indignació i la nostra proposta cívica i ciutadana. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. No.